Han convocat un Consell d'Alcaldes, considero històric, conjuntament, Baix Ebre i Montsià, per al proper dia 20, en un únic punt del dia, que és el de els ajuntaments han decidit si passen a ser consorciats del COPATE. Ara, la figura dels ajuntaments ens delegaven les delegacions, ens delegaven les competències del Consell Comarcal i nosaltres ho gestionàvem a través del COPATE. Això, doncs, bueno, administrativament, crea una sèrie d'impediments, bueno, no són prou àgils, i s'ha de triar el dia 20 els ajuntaments que volen passar a ser consorciats del COPATE. No? Nosaltres retornem les competències a cada ajuntament, l'ajuntament llavors ja passarà a ser consorciat del COPATE. Això agilitzarà molts dels problemes endèmics que arrastrem i ja està. Possiblement serà una de les decisions més importants de la història del COPATE.